Jo una vegada vaig tenir una hepatitis. He de dir que a l'hospital tenia un periodista gastronòmic que em van preguntar, has menjat res diferent l'últim mes? Li va fer jo, quin dia vols? Cau en algun moment, que així tindrem banda sonora. Espero que no. Jo espero que sí. Jo barbo a la brasa amb una salseta de... refregit de llibit. Ja està. Com el sal, jo barbo. Perdona, sí. Potser un punt cremadeta està amargant. No és el millor dia que han fet aquest plat. Us guanyarà. Això és un joc. Ja ho veurem. Què passarà? Aquesta temporada Joc de Cartes volem fer un programa especial, molt especial. Tan especial que hi afegirem un ingredient del món de la cuina que no hi havíem afegit mai. No és un producte, no és una tècnica, no és la presentació. Brutal. L'ingredient del que parlo té una gran influència i es diu periodisme gastronòmic. Sí, la restauració també està a les seves mans. Avui competiran quatre dels millors restaurants de l'àrea de Barcelona, avalats per quatre prestigiosos periodistes gastronòmics. Prepareu-vos perquè avui a Joc de Cartes busquem el restaurant més recomanat de l'àrea de Barcelona. Coneixerem a la Lourdes López, que recomana el restaurant Catalina. El Catalina, i em sap greu pels altres, no té competència en quant a espai i menjar. La Carme Gasull, que recomana la Gourmanda. La Gourmanda és un restaurant de 10. I un 10 és insuperable. Alessandra Blasco, que aposta pel restaurant Tragaldaves. El Tragaldaves és tan bo que és una aposta guanyadora al 100%. I en Josep Socarrats, que recomana el Tremendo. No m'he arriscat. El Tremendo és autèntic i això el fa immillorable. Això ja està llest. Comencem. Us presento un periodista gastronòmic que diu que el restaurant que ell recomana fa la cuina més exòtica de Barcelona, la catalana. Comencem forts. Jo sóc en Josep Socarrats Miró, tinc 47 anys i sóc periodista gastronòmic. Jo sóc el Jordi Marzo, tinc 38 anys i sóc el propietari del restaurant Tremendo. Jo sempre he pensat que Barcelona és una ciutat gresol de cuines estrangers, de cuines internacionals, de cuines exòtiques, i sobretot aquesta cosa, l'exotisme, m'ha fet pensar què recomanaria jo de Barcelona, doncs la cuina més exòtica que es pot trobar a Barcelona, que és la catalana. És que a més la fan superbé. Vam començar amb els platets de la meva mare, els platets que fèiem a casa els diumenges, i mica en mica passàvem de fer una cassola a fer molta més quantitat, i el que vam fer és un receptari recopilant doncs, totes les seves recetes, que per nosaltres ara mateix és un tresor. El que ens uneix amb el Josep és, primerament, suposo, l'amor per aquesta professió, i el barri, també. Que és un barri de veritat. Un barri de gent popular. I llavors obre aquí un restaurant que és un regal pel barri. Guanyarem Joc de Cartes perquè quan un restaurant s'adreça als seus veïns i els seus veïns repeteixen, és que és un restaurant de veritat, de la bona. Tenim una periodista gastronòmica que està tan convençuda del restaurant que ha escollit que diu que és molt fàcil de defensar. Soc la Lourdes López, tinc 42 anys i soc periodista gastronòmica. Soc l'Òscar Manresa, tinc 59 anys i soc propietari del restaurant Catalina. Vam pensar que realment el restaurant podia ser un homenatge a la meva mare, no? Que era la Catalina. No? Estàs aquí al Catalina i et sents com me sentia la meva mare, com era ella, no? Relax, comoditat, bon menjar... El trio, perquè admiro molt la persona de l'Òscar i també amb la seva filla Nicola en aquest restaurant, portant el dia a dia, que és un dia a dia feixuc perquè és un restaurant molt gran, i crec que és una aposta segura. Hem fet moltes coses, tenim altres coses, però el producte és realment el que la gent busca, no? És agafar un producte i cuinar-lo. Cuinar-lo amb respecte i amb honestitat. I fer-ho fàcil. Guanyarem Joc de Cartes per producte,
per servei i per entorn. I perquè ens ha triat la Lourdes López, que és la millor periodista gastronòmica del món. Com m'estima, Déu meu. La periodista que coneixerem ara diu que si sumem la gastronomia i l'espai del restaurant que ha escollit, tindrem un resultat espectacular. Soc Sandra Blasco, tinc 45 anys i soc consultora en restauració i periodista. Soy Pablo Romero, tengo 35 años y soy gerente y jefe de cocina del restaurante Tragaldabas de Barcelona. Per descomptat, em considero fan del Tragaldabas. Per mi és el restaurant que jo tindria, no? Tant d'oferta gastronòmica com de decoració, la manera com toquen la matèria prima, i llavors és un d'aquests preferits, no?, que tens a la llista per anar repetint. La verdad es que cada vez se come mejor y que estamos haciendo un buen trabajo. A mi la cuina del Tragaldabas m'encanta. M'encanta que estigui oberta, m'encanta que des de qualsevol part del menjador puguis veure-la, que vegis el Pablo treballant, que vegis a tot l'equip. Per mi està tot molt ben lligat. Guanyarem joc de cartes perquè tenim l'aposta perfecta. Oferta gastronòmica, un espai amb molt d'encant i un servei impecable. Què tal? La que no coneix. Com estàs? Hola, com estàs? Quant de temps? Estàs? Molt bé, molt bé, molt bé. Quina il·lusió trobar-nos aquí i veure'ns, no? La periodista d'ara diu que creu tant en el restaurant que ha escollit que s'identifica del tot amb ell. Això és posar-hi l'ànima. Em dic Carme Gasull, tinc 49 anys, sóc periodista freelance, especialitzada en alimentació i gastronomia. Em dic Carlota Claver, tinc 41 anys i sóc la cuinera, sommelier i propietària d'aquí, de la restaurant La Gormanda. Doncs a La Gormanda fem una cuina de mercat, de proximitat, de carinyo, sobretot de molt carinyo i de molt respecte. Intentem menjar el que mengem a casa, vull dir, el menjar de família, doncs és el menjar que fem aquí. Home, una mica millor, eh? Que el que faig a casa meva, per exemple. Jo he decidit triar el restaurant La Gormanda com a restaurant recomanat perquè crec que és un molt bon ambaixador de la ciutat de Barcelona. I, a més, hi ha una dona al capdavant, cosa que també m'agrada destacar perquè la gastronomia, doncs, no va sobrada de referents femenins. Un punt que suma també en aquest sentit. La Carlota i jo crec que tenim una connexió especial. És afable, sí. Carinyosa, simpàtica, educada, optimista, no? El món ja és prou difícil, sí. I el dia a dia ja costa. Ens hem d'ajudar a sumar. Correcte. I tirar endavant. Guanyarem el joc de cartes perquè La Gormanda és un restaurant 10. I perquè es menja molt bé. Què tal? Com estem? I què? Sabeu on anem o no? A veure. Un sí que el sé, que l'he triat jo. Tu també saps el teu? Jo sé pel meu. No us heu dit res, no? No. Top secret. Vinga, va, anem-hi. Som-hi? Sí, som-hi. És a prop, això sí. En Marc i el restaurador s'han presentat i ara ja són davant de La Gormanda, on els esperen la periodista gastronòmica Carme Gasull i la Carlota Claver, propietària i cuinera de La Gormanda. Ja hi som. Perfecte. La Gormanda. Tots heu escrit sobre ell? No. Jo sí. Tu sí? Sí. Tu no? Jo sí. Tu també? Verge total. I és probable que hi hagin coses noves de quan tu vas escriure? No sé si hi haurà el plat que m'espero. Quines? Unes gioses. Gioses de? De carn d'olla. Aquí tenim la carta, navalles, gioza de carn d'olla. Veus? Tu tastaràs coses noves. Ai. A mi em va semblar molt, molt bonic aquest homenatge a la carn d'olla en forma de gioza.
Hola. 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 Què tal? Com esteu? Molt bé. Sí? Us coneixeu tots ja. Sí. Vosaltres heu d'entrar cap a dins i nosaltres hem de fer un vol. Perfecte. Molt bé. Vinga. Jo la primera impressió que tinc, que jo no havia estat mai, és que és un espai supercuidat. Em fa la sensació com que han volgut conservar aquell to com una mica d'edifici antic, però tot supercuidat. Sense cap dubte, jo la Gourmanda l'hagués recomanat també com un bon restaurant. No és un restaurant on vindries a... si anaves a buscar confidències, perquè les taules són properes. Però això no li treu que sigui confortable. Jo crec que si busqués un restaurant per anar a buscar un secret o per una primera cita, no sé si seria la Gourmanda. Per una segona o tercera, potser sí. Al final és un espai que és complicat, perquè sí, és petit, és reduït, hi ha un desnivell. No sé de cara als cambrers com va rodar escales amunt i avall, no, pels serveis. Sense ser el més còmode, però et veus movent-te per aquí, sí, no? Té un punt com de masia, no? Sí, tio, quina vista, no? O sigui, estem al centre de l'Eixample i veus aquestes vigues de melis i les estovalles en una taula ja són una declaració d'intencions, sí, no? Jo crec que el que et diuen és no és un lloc de tapes, això. No. Bueno. Mira, Josep, peta tot això. Esto es lo que yo quiero en mi casa. Començo a tafanejar, eh? Hòstia, tu. Tens magatzem. Sí, mira, fons, no sé. Recordes de Cádiz? Sí, és que has vist que tenen per patana. Per patana, i... això ho demano. Hombre, pues... Déu-n'hi-do, eh? Entra tenen gana. Tot molt ben plastificat. Home, està netíssim. A veure, home, la cuina està organitzada, està molt bé. La Lourdes sí que és més curiosa, no? Potser l'he vist allà doncs, tocant la cuina, obrint calaixos, no? Els materials. Oh, que xulo, això. És la meva xafardera, sí, sí, però està molt bé. Això és com... És que jo m'emportaria tot a casa, eh? Ella s'ha sentit a la cuina de casa i ha dit, pues, jo ho agafo tot, m'ho miro i ho remeno. Nosaltres som més diplomàtics. Però ole, ella, no? O sigui, no s'ha tallat gens. I a més jo pensava que s'emportarà el plat. Però no, ja ha dit, l'ha tornat a deixar. L'espai, molt ben cuidat, ha convençut, tot i la dificultat de pujar i baixar escales. La cuina, neta i organitzada, també ha agradat. Aquesta temporada, a més, en Marc triarà entre els quatre àpats el plat que més li hagi agradat, el plat estrella, que sumarà mig punt més a la nota final. Hola, què tal? Hola. Què tal? Què tal? Que vens a fer de cambrera? Sí. Això no havia vist mai, la gasoll de cambrera. No, jo tampoc, és nou, això. Doncs jo em quedo per aquí. No, tu ja t'avisarem. Ah, d'acord, torno a baixar. Sí, te'n vas. Molt bé. Molt bé, doncs, fins ara. No, o vols ser una cambrera d'aquestes pesades que no se'n van? Ah, no, jo em puc seure aquí, eh? Us puc aconsellar algun plat, si voleu? Les guioses de Carrolla, per exemple. Això ja ens ho han dit. Heu menjat tots, d'acord. Això ja ens ho han dit a fora. Molt bé. Adiós. La Carme... estava nerviosa. Carlota, digues, et canto, eh? De primers tenim sí, les lloses de Cardolla, les cloïsses, l'albergínia i el roast fish. Jo crec que demostra molt bé el que sí, feu a casa. Hi ha aquest viatge una mica a Orient que també sí, feu, no? Hi ha mar i muntanya, que sí, és cuina catalana. Sí, hi ha mar i muntanya, sí. Tinc la sensació com que la cuina catalana no se li ha donat un paper o no l'ha trobat. I ens sorprèn que una ciutat que treu tant visitant estranger no se li ofereixi. Ah, et sorprèn a tu i ens sorprèn a tothom. La cuina catalana a Barcelona ciutat és una excentricitat, gairebé. Jo crec que la cuina catalana sí que té un bon reconeixement, i sobretot en els últims anys. La Gourmanda és un clar exemple que no s'ha perdut la cuina catalana. I això és el Marc, i això és la Lourdes. Estem com diagonals, eh? Però bueno. Unes lloses de Cardolla per aquí. Virgínia confitada amb aquesta cansalada. Les cloïsses, aquest viatge. Gràcies. Amb mezcal, que fa una oloreta. I aquest roast fish. Molt bé.
I si vols fer-ho de la manera més oriental, pots fer servir... Li donarem al Josep Socarrats, que t'ensenyaré com es fan servir els bastonets. Per què és aquesta provocació? Jo tinc aquí. No en sap. Fes-ho, Josep, prova. Jo tinc moltes habilitats, bastantes, de bastant interessants, però l'ús dels bastonets asiàtics no s'hi compta entre aquestes. Arigato. Al final és molt oriental tot, eh? Vinga, bon profit. Què me'n dius, d'això? Molt fresc. Està ben condimentat, té els pinyons. Molt bé. És bona l'albergínia. Té molt de volum i crec que és molt interessant la textura que deixen l'albergínia i després l'anguila fumada és brutal. Les cloïsses. Té els seus contrastos, perquè toques a la part aquesta del mar, el sabor antic, no?, del mar. El veig ben lligat. Vinga, ho deixo per aquí i juguem. Molt bé. La Giosa hi heu trobat carn d'allà. Hem trobat més el condiment. Potser jo tenia un record més viu de la carn d'olla. Sí, potser ha passat l'efecte de generar expectatives amb aquest plat. Està boníssima, m'agrada molt, però li hagués ficat més farciment. La farsa una mica més generosa. Sí, però tot i així m'ha semblat un plat molt bo. Puc fer dos viatges, no? Us importa? Ah. Pensaven sí, ja. Que ho portaries al cap. Una tessitura complexa. Ja ho valorarem, doncs, això dels viatges. D'acord, com vosaltres considereu. Ara vinc. D'acord. Peus de porc amb gamba vermella. I aquesta coca de garrinet amb taronja confitada i avellanes garrapinyades. La parpatana amb aquests cabdells amanits amb santurce. I aquest roger perfecte. Amb musclos de roca, que esperem que us agradi. Gràcies. Moltes gràcies. Pintaca o no? Déu-n'hi-do. Sí. Sí, no? I l'olor. Tinc la impressió que aquests segons expliquen més bé què és el restaurant que els primers. Els primers, no? El gourmand de veritat l'he trobat a la ronda de segons. És bo el teu garrí? Sí, he de dir que... Abans que parlàvem de cuina catalana, el punt de la carn amb la fruita, taronja en aquest cas, que dona el contrapunt també amb aquesta maionesa tan cítrica, amb un plat que podria ser molt pesat i molt greixós. I no és. I tan ben cuit, extraordinàriament ben cuit. És com si vas a l'antiquari i trobes un banc antic, però que l'han restaurat d'una manera que l'han fet molt més confortable. La perpetana és bona, pel que veig, eh? M'encanta perquè és un tall que té molt de greix, perquè al final és la mandíbula de la tonyina, i m'encaixa perfecte amb el vi perquè em neteja molt bé tot el greix que té. Tu has anat cap a la Costa Brava? Soc molt fan del peix i en el moment en què el trobo, el demano sabia que el farien bé. De cocció està perfecta, entitat, presentació perfecta. Per descomptat, la Gourmanda és un restaurant per recomanar. Hòstia, la Carlota. No sé si us diria. Com la toca, eh? Mm. No puc parar de menjar. No, molt bon. Josep, vaig a veure la teva elecció. Molt melós, molts contrastos. Oh. És moderno viejuno. Sí. Moderno viejuno.
Moderno Viejuno. Què seria un moderno viejuno? No sé, m'ho acabo d'inventar. Vol dir agafar un plat tradicional, de receptari tradicional, i portar-lo als ulls d'avui, perquè un començant d'avui digui, uau, quin plat. Però cau en algun moment, que així tindrem banda sonora. Espero que no. Jo espero que sí. Que li caurà alguna cosa. Per què t'ho ha fet, això, lo dels bastonets? Per què t'ho ha volgut deixar en evidència? Perquè jo crec que està ressentida per alguna cosa. Jo vaig ser el seu jefe, eh? Ja. I no tots els dies van ser bons, no? I això deixa ferides. La venjança és un plat que se serveix fred. Li preguntàvem que per què l'havies volgut deixar en evidència amb lo dels bastonets. I us ha dit perquè va ser el meu jefe. Sí. Sempre diu el mateix. Som com una parella de... Som una parella de fet, no? És un matrimoni. Com una mica George i Mildred, a vegades, ho som. M'encanta fer postre. Jo fent el servei m'estic passant bé. Passant còmode, bé. Molt còmode. Em sento còmode. Sí, ha sortit de formatges artesanals. Endavant, la poma confitada. Llavors hi ha aquest lingot de gianduja. I llavors aquestes i les meves maduixes. Sí. Amb xocolata blanca, perdó. Sí. T'ha agradat? Crec que s'oblim per ella. Sí, estàs flipant. És molt bo. I a tu t'ha agradat molt? M'ha agradat. Tampoc em sorprèn, però m'ha agradat. Però, bueno, veient, veig una creativitat, no?, i una presentació molt atractiva. Per defugir els... a la Tatent, obligada a tots a les cartes de postres, em sembla unes postres sublims. Crec que en el cas de la Gourmanda, la Carlota s'ha pogut trobar un model on és important la conciliació, on és important el model de negoci, i ella exerceix de punta de llança per altres dones que volen dedicar-se al que es dedica a ella. Venim a veure com ha anat l'àpat. Tot bé? Tot està molt bé. Perfecte. Esperem gràcies. Que el compte també us sembli adequat. Gràcies. Acabeu. A vosaltres. Gràcies. Fins ara. Gràcies. Què ens costarà? 2,60. 2,45. Sí. 2,27. No, és 2,47, que sí, 45. Amb 70. Jo li he posat un 9 al menjar perquè he trobat que la Gourmanda és un restaurant que sobresurt, sobretot, per aquesta tria de producte i el resultat final al plat. El pare de la Carme, el Joan, havia sigut cambrer de veritat. I dic, el seu pare està content de veure la Carme fent de cambrera. I doncs aquest 8 va pel Joan Gasol. En Marc puntua la Gourmanda. Un cop valorades totes les categories, fa entrega del seu sobre als restauradors, que no el podran obrir fins al final del programa. No el podeu obrir, no el podeu perdre, i l'has d'obrir el dia de la confrontació. Vinga, quins Carme, nervis, sí. Quina sort. Gràcies. Gràcies, Marc. Gràcies. Que... Ara, molt bé, no les notes de la Gourmanda no han baixat del notable i sobresurten un 8,7 al menjar i un 8,3 al servei. La ruta pels restaurants més recomanats de l'àrea de Barcelona ens du al Tragal d'Abas. Allà hi ha la Sandra Blasco, periodista gastronòmica, i el Pablo Romero, propietari i cap de cuina del Tragal d'Abas. Tragal d'Abas, ja heu vingut. No, però l'hem vist passar molt amb l'autobús que ens porta sí. A casa. El que va a Sants, l'H10, sí. Passa per aquí. Aquí hi ha un símbol, aquest símbol taronja. Bé, és un signe, hi ha gent que segueix una mica les recomanacions i se segueix... Les bé, guies. Hi ha diferents guies, exacte. Sí que respon a una certa tendència en el que fa l'interiorisme,
que et respon a un model que hi ha molt a Barcelona. El Tregaldaves em sembla un restaurant típicament barceloní del 2022. S'ha de valorar quan tinguis el plat a taula i està per veure. Hola, què tal? Bon dia. Hola, com esteu? Bon dia. Benvinguts. Bienvenidos. Aquí teniu en Pablo, és el chef i el propietari del Tregaldaves, i avui estareu a casa seva. Molt bé. Doncs nosaltres anem cap a baix, Pablo, i vosaltres cap dins. Nosaltres anem inspeccionant. Vinga, doncs. Fins ara. Fins ara. Bueno. Aquests pollastres. Això se li dona voltes, no? Sí. Mira, ho toca tot i ha començat només a entrar. Crec que hem vingut a jugar i part del joc és remenar les coses, desendreçar, per tenir unes impressions més contrastades. Els pollastres donen un altre to al que hem vist quan hem entrat. Ara que estic dintre sí que ho veig una mica com més de disseny, no? Més així una mica... Jo veig singularitat. Sí. Potser et pot semblar un de tants, però no l'és, eh? És molt més gran i molt més xulo encara des de dins que des de fora. Tot és com de molta qualitat. Si vas a mirar la pell, la fusta, són com materials molt, molt càlids. Mm-hmm. Aquestes rajoles de la paret, que ahir sí també en vam veure vitrades, a la Gourmanda, no? Hem trobat raconets que em fan pensar que no és el que jo m'esperava d'entrada. Veig molta obra d'art, no?, em sembla. Sí, no? No sé... Perquè no us he informat, sí, és... però el germà del Pablo, del propietari i cuiner, és escultor. Jo diria que aquestes segurament són seves. Em torna a tenir una connexió amb la Gourmanda en el sentit de que segueixes tenint les taules molt a prop, per tant, és un lloc on si has de venir a explicar secrets, no seria el lloc. Des de la Camarga ja això ja ha passat a la història. Sí, no? Dir, el secret... Però aquí no hi ha plantes amb micros, eh? No, però... Potser allà. Fixeu-vos en el racó. S'han gastat molts diners, sí, no? Sí, jo crec que hi ha una inversió econòmica important, eh? Hi ha obres d'art, hi ha fusta, hi ha pell, hi ha quadres. L'expectativa és que després això es reflecteixi amb l'oferta. Què us sembla? Doncs és una mica cuina miracle, no? Perquè... Sí. Sense ser minúscula, perquè n'hem vist de més petites, però per servir tot aquest menjador a una cuina d'aquestes dimensions... És concepte cuina de la Barbie. Defineix un espai de cuina que és petit i amb el que s'han de fer meravelles. Tenen els grans estàndards de la cuina de Barcelona d'un cert nivell, que és la brasa, tothom ha de tenir brasa, el runner, tothom ha de tenir runner, i a banda de la cuina normal, no? Les neveres estan aquí? Sí. De l'Urdes és la cobra de les neveres? Sí. No em convidaràs a cap restaurant més, perquè ho diré tot. Fa la pinta de que no tenen moltíssim estor, però que el tenen molt ben compartimentat. Clar, però està molt ben pensat. És l'espai fred aquí, no? L'espai calent aquí. I ens agrada la idea de poc estoc, no? Vol dir que sí, renoven sovint. Producte fresc, que renoven també rotació. M'ha semblat que estava ben ordenada, ben distribuïda, ben pensada, i que un servei pot sortir bé. L'espai, amb personalitat i motius artístics, ha agradat. La cuina, endreçada, ha sorprès per les dimensions tan petites. Hola. Hola. Soc l'Alejandra, propietària del Tregaldaves, i és l'Oriol, el cap de sal. Gràcies. A més d'això, avui tenim escopinyes a la brasa amb una salseta de manzanilla i bitxo. Tenim el peix del dia, llobarro a la brasa, amb una salseta de... perdoneu. Refregit, de llibit, perdó. Com és el llobarro? Perdona, sí. Peix del dia, llobarro a la brasa. I ho fem amb patata panadera. D'acord? Gràcies. Una cosa que faig cada dia i amb el peix del dia m'he entrebancat. T'ho pots creure? Que no sabia com dir la salsa del peix del dia. Ai. I m'he quedat en blanc i he tingut que tornar a començar. Jo crec que, en honor a aquell cap que tenim penjat, faré un estic tartar. Quan veus una carta i té estic tartar, és que ets a Barcelona? Probablement. O Rodalies. Jo una vegada vaig tenir una hepatitis rara i la metgessa volia investigar si venia d'alguna història de carn crua. I em va dir,
has menjat carn crua? I dic, em dedico a això i a Barcelona, a la que et despistes, tens un estic tartar a la boca. He de dir que a l'hospital tenia un periodista gastronòmic i que em van preguntar, has menjat res diferent l'últim mes? Li va dir jo, quin dia vols? És un vi blanc, el fem amb... Perdó, m'he quedat en blanc. Perdó, té un toc àcid, un punt torrat i té bastanta fruita. Molt bé. Que a l'Oriol li ha passat el mateix amb el vi. Però bueno, coses del directe. Spent a week in a dusty library waiting for some words to jump in me. Trick of fate, French Navy, my sailor maid. We met by the moon. Molt. Comencem per aquí. Vielles amb papada confitada i puré de coco. I per aquí la burrata. Burrata amb albergínia i sardina fumada. Croquetes de pollastre a l'ast amb salsa setai. Estic tartar amb mantega de rave picant i formatge comté, m'ha durat 30 dies. Gràcies. Fa una oloreta, l'aspecte. Què us agrada, l'aspecte? Com està muntat? Sí. Sí? Sí. Aquest claríssimament. Sí. Havíeu vist estic tartars amb formatge? La presentació és una mica sorprenent, sí. Amb aquest cinc nevat de formatge. Vinga, doncs, bon profit. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes, halfway on a slow move. It's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south. Up north, getting cold soon. The way it is, we're on land. Vull saber com és un estic tartar amb formatge. No és pas dolent. És suma ni resta. Personalment, potser no hagués afegit formatge a un estic tartar. Potser l'hagués servit davant del client. La vieira l'he trobat un punt salada, la cansalada, no? I si tot ho compensa, aquest coco que té un punt més dolç al final. Pues, jo la sardina m'agrada molt. És bastant gruixudeta. He fet el moment burrata. Pensava que seria més líquida. Però de gust és bastant bona. Em sembla molt compacta, potser és molt freda. Mm. Si hagués estat més atemperada amb la resta d'ingredients, crec que hauria fundit molt més i s'hauria expressat en tot el seu esplendor. Vinga, anem a tastar. Ja diràs. En el tartar us agrada notar-hi la carn o l'amanit? A mi aquest sabor m'agrada. Del top 10, aquest estaria dins? No m'agraden gens els top 10s. Quins tops t'agraden? Els top models. Tens? Vinga, doncs. No em porta només dos, eh? De què? De plats. Pot portar més de dos. Perquè ella és de l'ofici i jo soc periodista. Un 3 et vam posar. No, m'ho crec. No vaig servir de 3. Exacte. Vaig a provar, si més no, perquè us vaig servir. Això ja mereix un aprovat. A mi m'hagués agradat que la Sandra hagués estat present amb el servei com estava la Carme, arriscant una mica amb el seu restaurant. Dana calabrasa, canelo dana, canbeixamel trufada i foie. Bacallà amb tomàquet confitat amb espuma de llol i d'oliva negra. És la que crema una miqueta el plat. Moltes gràcies. Arròs de peus de porc i escamarlans. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure. Què et sembla aquest bacallà? Jo, a simple vista, diria que potser no estan proporcionats. El plat del Josep em sembla generós i aquest em sembla correcte.
És tendre. Està molt ben cuit. Tens una carn molt ben cuita i que l'he trobat molt, molt bona, amb uns contrastos bastant radicals. Què me'n dius, tu? La combinació m'agrada, certament, amb el tomàquet, però potser el tomàquet el trobo un punt per sobre de sal. I aquí veig... És més salat el tomàquet que el bacallà. És bo el rostit? Potser pel meu gust m'hagués agradat una mica més reduït, amb una mica més de sabor. Molt amable, però al final el que ens agrada encara no aquest cas que sigués una mica més de punx. Que sou tan guapos. Ara resulta que pot ser amable un farcit d'un caneló. Hem de fer servir molts sinònims, eh? Clar. Què et penses? Us han agradat més els segons que els primers? En general? No et sabria dir. Esperava una intensitat major d'aquest restaurant, segurament, perquè l'aparença m'ha creat molt l'atenció i pensava que potser em sorprendrien més. Jo, si hagués de dir quina és la cuina contemporània de Barcelona, la més general, gairebé la més popular, diria que aquest restaurant és un exemple. Molt bé, comencem per aquí. Teniu la síndria amb una crema de maracuyà i un granissat de cava per sobre, rostes de Santa Teresa amb gelat d'avellana, xocolata amb textures amb un gelat de vainilla fumada i, per últim, els formatges. Tens també un chutney de tomàquet, perdona. Molt bé, moltes gràcies. Què és un chutney de tomàquet? Una melmelada de tomàquet. Però un xutni de tomàquet és l'àcid, no? Ja. Yeah. I un tomàquet amb àcid és quètxup. Ah! I és quètxup? Castel. Té textura? Les espècies és el que el canvia, no? Exacte. El cardamom. Exacte. ACRG. Certament. Ajá, de G. De G, de Javi, no, bé. Porta'm el compte. Moltes gràcies per mi, que jo pregunto. Molt bé. Vinga. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Què ens costarà? 235. Jo diria uns 200. 200. Jo 230, anava a dir. 230. I 230. Tu 235. Sí. Doncs no, 198,50. Jo li he posat un 6 al servei perquè crec que és un restaurant que no té encara molt de rodatge i crec que estava bastant nerviosos. En el menjar li he posat un 6, perquè alguna elaboració potser no estava del tot arrodonida. El restaurant que jo defenso és millor. L'espai ha merescut la nota més alta, amb un 8,3. El servei i el menjar, en canvi, han rebut les notes més baixes, amb un 6,3. De moment, se situa en segon lloc a la classificació. La pròxima parada és el restaurant Catalina. Allà els espera la Lourdes López, periodista gastronòmica, i l'Òscar Manresa, propietari del Catalina. Evidentment, l'espai és molt guapo. No té fantàstic. Res a veure amb tot el que hem vist és fins ara. És un altre món, no? Hem sortit de la ciutat. No t'imagines sortint d'aquí Michelle Obama, welcome to my summer house? Alabama, no. Jo sí. Sí? Sí? Hola. Benvinguts al Catalina, nois. Gràcies. Us presento l'Òscar Manresa, que segur que ja el coneixeu tots. I tant. Sí, molt benvinguts a casa nostra. Ja espero que disfruteu. Som-hi. Vinga, fins ara. Vinga, ara. Adéu. Mira, mira, mira. Mira. No està malament, eh? Quina tria, quina selecció. Però més il·luminat, eh? Perquè et fixis.
És una bona presentació, eh? Sí, no? Més és una bona carta de presentació, sí, senyora. L'entrada al Catalina ha sigut com si obrissis l'Ola per les primeres pàgines que surten aquelles cases, aquelles mansions fastuoses, i he tingut una mica aquesta sensació. Què us sembla, això? Bé, no saps ben bé on ets, no? Però diries que estàs al Mediterrani? Jo no sé si diria de Mediterrani. Que estàs en un resort, no? Sí. Hi ha una part tropical, una part vacança... Em suggereix desconnexió. Déu-n'hi-do, les dimensions. Ei, espera. A veure. Mira la carn que tenen. Sí. Però mira, aquí es veuen més peces, eh? Mira quin turbot. I, ostres, que em tornen boja, les ostres. Oh, m'apassionen. Saps què m'agradaria trobar-me aquí, o m'imagino? L'orquestra del Xavier Cugat. Sí, que és una mica, és una mica això? Tropical. Super. Sí, sí. Però és així. Sí. Parlem de fa molts anys. Bueno, és l'edat que té el Josep, més o menys. Vaja. Li veig un toc infantil, també. És com un món d'Alícia, no? Una mica naïf. Sí. Porto una camisa que hi ha estampats gots de vermut amb una rodanxa. Sí, això també té un punt naïf, em sembla, i estic encantat de la vida. Mira, jo que no vindria a dir confidències en aquest restaurant, crec que se'n podrien dir. Però això és així. Quines perquè ganes de dir confidències, sí. Sempre tens. Tens té alguna cosa a dins, avui? No, perquè tu no hi vas ser el primer dia. Aquí és tan gran i hi ha tants racons que podria venir a explicar un secret o a declarar-me. Ai, el Josep té com una mania aquests dies amb les confidències. Per mi que m'ha de dir alguna cosa i no s'atreveix. Però no ho farà, segur, a la taula de cap d'aquests restaurants. Mireu, aquesta foto és graciosa, eh? Que bo. Que divertida. No saps per què tenen la foto aquí? Qui deu ser? Ves que no sigui la Catalina. Qui serà, si no? Ho haurem de preguntar. Mare de Déu. Però què és això? Déu-n'hi-do. Què és això? Bé, una... Per favor. Un establiment d'aquestes característiques havia de tenir una cuina... Que no ens l'acabem. D'unes dimensions considerables. He vist moltes cuines i és un luxe. Unes brases potentíssimes. Però la quantitat que teniu de brases... De brases, sí. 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 I aquests fogons, pels arrossos, la tirada d'arrossos i paelles que deuen sortir d'aquí. És un 4x4. És que és una cuina que té molta batalla. A mi aquestes potes m'encanten, eh? Té sentit, amb un establiment d'aquestes característiques, té sentit que juguin amb diferents estils de recipient, però no? Encaixa amb el punt naïf que deies, correcte, no? Sí que és veritat que si penses en el restaurant que hem vist i et posessin un plat blanc, trencaríem tot el joc que t'està donant tota la resta del restaurant. Si hagués de definir aquest espai amb una paraula, seria excessiu. Però és un excés que m'agrada. L'espai, immens i un pèl dispers, ha agradat. La cuina, també immensa, ha convençut. Hola, bona tarda. Hola, moltes gràcies. Les cartes per aquí. Gràcies. I us deixem per aquí la carta de vins. Gràcies. Mira, hem tingut el format de cambrer ninja. El que t'apareix quan el necessites i fum! I desapareix. A veure què piden, eh? Sí, les cartes? Bueno, ha fet un pòquer, ha fet. Pam, pam, pam. He jugat a cartes? Sí, sí. Tens joc de cartes? Aviam qui sap d'aquest jugar a la botifarra. Hola, hola. Hola. Com estem? Ja ho tenim. Ja ho tenim? Sí. Que bé. El nostre concepte de restaurant és de compartir els segons. Però com que volem que tasteu molt, farem racions petites també perquè podeu tastar. I després també una proposta acorden pel preu, que no serà... Sí, que... no serà. Si no, preocupeu que ho farem tot perfecte. Bueno, què farem, va? Uns musclos, un tartar de tomàquet, una amanida de king crab i unes navalles. I l'ensaladilla en crab. Oh! Musclos, tio Pepe. Aquí tens l'amanida russa de king crab. Sembla com si ho hagués intuït que venia això amb aquest plat. Bueno, això ens ho deixaràs tastar, eh? Impactant, la veritat. Després veiem si el que mengem o no està dintre de la corda. Per aquí et deixo el tartar de tomàquet amb síndria. Vinga, per aquí us deixo les navalles amb salsa menier i l'altra banda la crema de fonoll amb pinyons. Llavors, recomanem menjar primer la navalla, després la crema de fonoll per refredar una miqueta. Marc, t'estic veient molt instagramer, ara.
És molt important, això que estic fent? Siguem sincers, tal com ho està fent ell, no és important perquè no està fent les fotos bé. Però és que te les faci jo. Bueno, hem de sortir d'aquí cap a les 10. No, ara vaig a ficar en modo retrato. Ah, bé, això no ho havia fet bé. Els músculs és modo retrato, també? Sí. Crec que la Sandra li sap trobar el punt fotogènic a tots els llocs on va. Sóc un senyor que m'agrada anar acompanyat del fotògraf. I el fotògraf ja sap fotografiar bé aquests plats. Mira, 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 és gelatinós. Aquesta cosa una mica porno de xuclar la navalla i tenir-la a la boca una estona. És un plaer molt, molt lasciu. Boníssima, la navalla, eh? Molt bé, molt bé. Molt bona combinació. Està suculent tot, no?, pel que sembla. Molt suculent. Què tal el teu cranc? Molt bé. És veritat que la Lourdes sap on ens ha portat, eh? Sí. Us guanyarà. Això és un joc. Ja ho veurem, què passarà. Aquí ganamos todos. Clar. Vinga, va, juguem. Molt bé. Vinga. Saps que m'agrada molt el tàrtar de tomàquet? És un plat que podria ser la mar de... No el passeu, sisplau. De tonto. A mi m'agrada molt la salsa dels musclos, eh? Ja l'heu vist prou, aquest tàrtar. Gràcies. Com es nota la brasa, eh? Hello. Hola. Vine una mica aquí a farcir la cosa, aquest, el líquid. Mira, amb dues mans. Ai, sí, perquè clar, jo és que no em dedico a això. Avui la Lourdes també ha participat al servei. Jo, en el meu cas, no ho he fet, perquè hi ha un equip suficient en el restaurant que jo bandero, i l'Alejandra, per mi, era important que fes ell el servei i pogués expressar i ensenyar el seu establiment. Escolta'm, ha de ser molt difícil, no?, això de ser cambrer o cambrera. Tu, si t'informessis com els periodistes amb els quals estan compartint taula, sabries que jo, la meva família, també té restaurants. Ah, i has fet de cambrera, tu? Alguna vegada. Però no massa, seguint. No, no massa. Jo potser ho vaig fer una mica millor. Soc filla de cambrera i sempre penso en el pare, en aquests moments. Llavors, són temps de poca empatia i de molta pressa. L'ofici de cambrer ha estat molt poc valorat des de sempre. Potser que comencem a donar valor a la sala, que és tan o més important que a la cuina. Jo venc... Jo venc bledes. Sí. Tenc vi, venc ous. M'encanta despatxar a la botiga de ma mare. Ja de petit volia ser senyor botiguer, un senyor botiguer de Colmado. Què t'ha semblat la tria que han fet? Han agafat els grans èxitos. Los 40 principales. Sí, vale. Que és fàcil. Baby. L'arròs mar, l'arròs negre de bacallà, l'arròs de pluma ibèrica i trompetes d'amor. Desitjo que estigueu disfrutant. Us presento el senyor Turbot, mare de Déu. Fet a la brasa, amb l'aigua de Lourdes. Molt apropiat. Molt apropiat. I aquí tens. Que impressionant. L'arròs està al punt. Està al punt, és així. I el turbot és fantàstic. Es ull. Estàs gaudint o no? Menjo. Hem menjat el que esperàvem trobar. No enganya. Jo tenia unes expectatives i aquest cop s'han superat. I això és sempre d'agrair. Split. Oh, per mi.
amb espuma de coco i tofe. Això és el fruit d'ametlla, amb fruits vermells i la canel de xoco. Banana, banana, banana split. És molt petarda, la cançó. Com tu. Pastís de formatge d'Idiazabal amb fruits vermells. I aquí tens la xocolata. I aquí tinc la xocolata. I a mi m'ha tocat la xocolata. És un xocolata amb una ganache de xocolata per dins. És com un colant, això. Mira, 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 mira. Mira la màgia. Bueno, s'està buidant tot, eh? Hem obert perdó, el pantano aquí. Sí. Estem al nivell? Per part meva, sí. Jo pensava que tindria més força, aquest pastís. El pastís de formatge estava ben executat i era bo, però m'ha semblat que potser la combinació de formatges seria més potent. La potència és una cosa que també m'agrada i potser no l'he trobat. Bueno. Oh! Això passa a les millors famílies. El conte. Mira qui pensa que s'ha caigut, tu. Bueno, aquí tens el conte. Moltes gràcies. El Catalina. Qui és la Catalina? La Catalina era la meva mare. Una senyora magnífica. I és una senyora que té un retrat mig amagat mentre, per allà a la barra. Mentre dorm. Sí, sí, sí. Pues fotos de quan... Bueno, a la platja, de coses que teníem a casa, fotos aquelles antigues tan maques, i les hem anat posant... Estratègicament. Perquè ens vagi vigilant. Sí, molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. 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 ¿210? 230. 250. 262. Sí, no hem calculat bé, però jo crec que és per les racions. Sí. No hem sabut fer els càlculs. Li he posat un 10 a l'espai perquè és un espai preciós. He posat un 9 a l'espai perquè menjant m'he oblidat d'esperar que aparegués aquí el Xavier Cugat. La nota més alta l'ha rebut l'espai, amb un 9, seguit del menjar, amb un 8,3. Les més baixes han estat per al servei, amb un 7,7, i la cuina, amb un 6,7. De moment, se situa en segon lloc a la classificació. Acabem la ruta a El Tremendo. Allà hi trobem en Josep Socarrats, periodista gastronòmic, i en Jordi Marzo, propietari del restaurant. El Tremendo. Hi has vingut? Sí, he vingut aquí, a la Vermuteria, que tenen una miqueta més avall. És una mica diferent a tot el que hem vist fins ara. Però és un valor afegit al barri. Al barri. Destaca perquè és un restaurant amb estovalles. El Tremendo és un restaurant que a priori em dona molta simpatia perquè és un local emplaçat en un barri humil i crec que això és una manera d'apostar pels llocs on rara vegada els restauradors aposten. Aquí hi ha una declaració d'intencions que és que ens anem als fogons, és a dir, que ens esperem cuina catalana, no? Ens esperem cuina. Correcte. Cuina catalana. Hola. Hola. Bon dia. Què tal? Bon dia. Què tal? Molt bé. Benvinguts. Gràcies. El Tremendo. Casa vostra. Home, que acollidor. Ah, sí. És com una saleta de casa, això. Sí. Quan estàvem al carrer, tenia la sensació, no?, l'estar dintre d'un barri, una zona peatonal, té el local, potser, doncs, petitó, fos... I quan entres és una sorpresa, no? Tens una claretat, però també tens una calidesa. El Tremendo és Tremendo. El Josep ha triat aquest restaurant perquè aquí es confessa. Què dius? Què vols dir, que li fan missa? A la no, perquè ell viu a prop i llavors se sent a gust, es relaxa i aquí es deixa anar. Llavors seria un restaurant de confessions pel Josep. Vols seure aquí? A veure si... Si tu m'ho ordenes, jo... No, jo et suggereixo. No, jo no ordeno mai.
A mi em recorden aquestes cadires al col·legi. A mi em recorden a l'escola. Ai, Déu meu, no? La cadira de fusta. Crec que el Jordi ha fet un restaurant que vol acollir tothom del barri. Vol donar aquella calidesa, no?, del plat de tota la vida i, bueno, molt càlid. Bé, on anàvem els diumenges en família, sí, quan començàvem a sortir, no? La tria del Josep és un reflex de la seva personalitat. Ell és un gran defensor de la cuina catalana i del producte, dels orígens, no? Mireu la cuina, que compacta és, com està distribuït l'espai. M'agrada que hi ha molts fogons. O sigui, vol dir que hi ha bastant de trasiego, no? Aquí deu haver-hi bastant de moviment. I d'amagassamatge, doncs, tenen tota mira, aquesta banda. Mira, Lourdes, a tu que t'agrada? Sí. Obre. A mi m'agrada, sí, això, ja ha quedat així, que a mi m'agrada. Sí. Bueno, escolta, doncs obrim. És la tafanera. Al final faré inspectora de restaurants o no sé cap a on tirarà això. Les alcaparres. Bueno. Bueno, aquí tens el producte. Sí, tenim algun encurtit, el buit, eh? Aquí tenim... Bueno, són elaboracions prèvies, ja. El xine, el foie... Espero que hi hagi molt de xup-xup i tinc molta gana, ja. L'espai clar i acollidor ha agradat. La cuina, organitzada i amb molts fogons, ha rebut bons comentaris. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Què tal? Ens faràs el servei? Aquí venim a guanyar. Sí. Per tant, que el servei el faci qui en sàpiga. Sort que reconeixes. Començarem amb una papada, una patata emmascarada, un xató i una truita. Oïdo, som-hi. Llavis tan trencats, mirada de gata. Jo tinc moltes anècdotes de la temporada passada i el món del vi. Però estic segur que vosaltres també teniu moltes anècdotes. Home, a mi m'han tirat l'ampolla a sobre. Va relliscar... El líquid o l'ampolla? No, no. Bueno, el líquid. L'ampolla va relliscar de la taula i tal com va caure, va començar a rajar... I, bueno, va ser tot un espectacle. El problema és que en el moment en què llavors la van anar a recollir, bueno, ai, les presses que l'alço, bueno, encara va ser molt pitjor. I deixa'm endevinar, anaves de blanc? Anava de blanc, com ho saps? Bueno, perquè sempre vas... Perquè sempre vaig de blanc. Doncs, bueno, doncs vaig quedar estampada. Avui no sé si s'avorreixen, perquè jo sempre xerro molt a la taula i tal. Eres que... l'ànima de la festa? Hi ha una persona que té opinions molt interessants. I no us han tirat mai un cargol? Un cargol? Sí. Com la Pretty Woman. La closca. Ja teniu música. Ta, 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 ta. Perquè s'assembla, més. A la Julia Roberts. Sí. T'ho diuen sovint, que t'assembles a la Julia Roberts? Alguna vegada. No deixa de falegar, no? Perquè és molt glamurós, o sigui que... Fantàstic. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman. Xatonada. I deixem per aquí les patates emmascarades. Oh, t'agrada, oi? És xulo aquest plat. Oh. Truita sense acabar. Oh, que guai. Que guai. I acabem amb la papada de porc, la patata i l'ou. Olé. Molt bé, que disfrutem. Moltes gràcies. Res, entre aquest i aquest, sí, la cosa està... La cosa va d'ou, eh? Què us sembla? És l'aspecte que us imaginàveu? Me l'imaginava no tan torrat, potser. I et trobo faltant una miqueta de salsa. Bon profit. Bon profit. És bo? Més potent del que em pensava. Sí? Ah, sí? Que no vol dir que sigui més bo del que m'imaginava. És més fort. És més fort. M'imaginava més suau, però el punt fort, la fortor, me l'està donant la salsa. La base. Set fons. Uh-huh. Ja és potent la botifarra negra. Tot plegat potser l'he trobat un plat molt torrat, no? Molt intens per ser un primer. I el vostre, noies? Pues m'agrada molt el punt de cocció de les verdures, que està super, superbé el tirabec, i la truita també. Jo no trobo falta salsa. No? No?
T'ha pujat com de vinagre, però a mi l'àcid ja m'hi agrada. I sí, sí, trobo que està bé. És un plat que potser costa de menjar perquè l'has de tallar per no quedar... no tacar-te i no quedar malament quan el menges, però era bo, era bo. T'ho podries acabar tot? És que a mi m'agrada molt menjar. Jo crec que al començar el que ve en aquesta taula espera aquests plats generosos. Perquè ja és excepcional aquest tipus de restaurant, per tant, no vols petites degustacions, vols un plat-plat. És molt dolcet, sí. Mm. No, aquest. Aquest també. Creiem que és el mateix. Ah, el fondo aquest. Ja està. Però la patata mascarada no l'heu trobat molt potent? Sí, potser un punt cremadeta. Està amargant. No és el millor dia que han fet aquest plat. M'ha sapigut greu que les patates emmascarades no estaven tan bones com solen estar. Tria una de ben maca, la que més t'agradi. Aquesta és la que li dèiem al peix. Coita! Mira qui ve. La Manoli. Ha arribat la Manoli. Hola. Hola. Mamuchi. Què tal? El que hi ha aquí de guisat són les seves receptes. Clar, a mi m'agrada quan treu el receptari del que feies tu. Saps que el meu plat favorit de la vida del món mundial són les mandonguilles amb sípia? Sí. O sigui que no, gràcies, Manoli. Les són bones. Per cuinar-les així, per ensenyar-les amb ell, que se segueixin fent i així. I ara de... sí, ells bueno, tenen que seguir. Tu deus anar a fer una mica de control. És la més crítica. Pollastre de pagès a la catalana. Llobarro salvatge. Gràcies. És suficient gruixó. Hi ha algú que t'ha cridat l'atenció, que te'l mires així amb atenció? Bé? La ració. Sempre li ho trobes... Pues, bueno, però és, ja. Oi? És diferent, no? Mar i muntanya, capipota i carpaccio a gamba. I el costelló. Uau. Pinta. Fa goig. Sí. Jo tinc la sensació que tinc un peix lleuger, però a la vegada tinc una salsa amb uns tons marronosos com l'anterior i com que abans he quedat amb el gust d'aquell sabor intens, ara no sé si em mataran el peix o què passarà o què em trobaré. Bo? Uau, uau. Sí? Molt bo. I el llobarro? També. Sí? Sí. Pollastre a la catalana? A mi el dolç i salat, el contrast m'agrada. Uh-huh. Tot i que la salsa la trobo un pèl forta. Potser és un punt massa intensa, pujar de una mica de potència. I el pollastre no et sembla molt cuit? He tastat pollastres més estopeïts. No m'ha semblat especialment seca, no et feia una bola a la boca, però potser podia haver estat un pèl més tendre, però amb la salsa ho compensava. Què us han semblat, millor els primers o els segons? Ostres, és que et faria un mix d'alguns primers i alguns sí, segons, és que no podríem separar-ho tant. Sí, potser a nivell de gastronomia esperava un petit plus, uns contrastos de sabors diferents. Josep! Quina sorpresa veure't! Què, com ho heu portat sense mi? Doncs bastant tranquils. Difícil. Clar, avorrits, tranquils vol dir avorrits? Sí. No, bastant tranquils. Sí, oi? Veus el Marc? Croissant Llobet. La nostra versió del pastís de formatge. Escuma de crema catalana. Xocolata 100%. I aquesta versió del pastís de formatge? Bueno... Ho diu dos coses. Els postres en got, muy en contra, i els postres que tenen noms de coses que no són. A la carta ho posa, que és la seva versió, amb la qual ja t'imagines que serà una cosa diferent. Però bueno, si s'assembla més un milfulls, no?, de crema okay. que el pastís de formatge. Can't seem
Us deixo bon per aquí el conte, per tu. Moltes gràcies. Molt bé. De res, fins ara. Gràcies. Què ens costarà això? 210. 193. 145. 185, sí. Pues m'has sorprès. Quan vaig a pagar això, us porto les llibretes, feu les vostres valoracions, faré les meves. Molt bé, vinga, molt bé. Fins ara. Gràcies. Li he posat un 7 amb el preu. La diferència del que jo m'imaginava amb el que ha sigut és notable. Li he posat un 7 al menjar perquè m'ha semblat notable, però tampoc ha sobresortit. Hi ha hagut alguna elaboració que m'ha agradat força, alguna que m'ha agradat molt, i d'altres he trobat bé, correctes. Potser algun punt massa fort d'alguna salsa. La nota més alta ha estat per la cuina i el servei, amb un 8. El menjar, amb un 7, és la nota més baixa. Amb aquestes puntuacions, de moment, ocupa la tercera posició de la classificació. Vaja, esperava més valoració per part dels meus companys. Crec que es mereix molta més nota, per descomptat. Home, Sandra... És bon producte, però i potser algun plat hagués esperat alguna sorpresa més. Valorem la cuina des de perspectives diferents. No hi ha un homenatge millor per la sala ni per la família que el que m'ha fet el Josep. Els àpats s'han acabat. I això vol dir que ja falta molt poc perquè els periodistes descobreixin les notes que els han posat la resta de companys. En aquest punt, el Marc ja ha decidit quin és el plat estrella del programa, però no sabrem qui és el guanyador fins al final. El primer que he de fer és donar-vos les gràcies perquè la gastronomia millora molt quan vosaltres l'expliqueu. Carme, fa molts anys ja que ens coneixem. I el teu criteri i el teu coneixement no només m'ha ajudat a mi, sinó que han ajudat a molts d'altres. Però sobretot, el que més m'agrada és la teva alegria i el teu sentit de l'humor. Moltes gràcies. A tu. Sandra, l'ofici l'apliques d'una manera una mica diferent de la que ho fan les teves companyes i el teu company. Ho treballes des d'una altra banda. L'elegància, la posada en escena i l'actualitat han de formar part de la gastronomia. I tu ens ho recordes. Per tant, gràcies. Merci. Lourdes, a mi la teva feina el que ens transmet és lo divertit que pot arribar a ser anar en un restaurant. Perquè la cuina i la gastronomia és cultura, però també és oci. Moltes gràcies. I tu, Josep, per mi tu ets l'intel·lectual de la gastronomia d'aquest país. I aquest deix que tens així mig noucentista, la veritat és que li dona a tot un volum, una textura i un color que fa que tot sigui més bonic. Però, sobretot, moltes gràcies per la feina que fas. Seràs tu la primera a aixecar la campana. Però abans d'aixecar, necessito que em diguis quina nota mitjana total creus que es mereix el tregal d'Aves. 8,5. Vaja. És un 7. Sí. Esperava més valoració per part dels meus companys. No estic satisfeta. Voldria més perquè crec que es mereix molta més nota, per descomptat. Comencem amb la bona, la sí, més per alta. Favor. L'espai, un 8,3. Bé. Hi estàs d'acord? Absolutament. És un espai de 8,3. Sí. Però aquesta és una nota mitjana de 2,8 i un 9. Qui creus que t'ha posat aquest 9? La Carme. Sí. A mi em va agradar molt el local. Gràcies, Carme. En canvi, el menjar, que és el que ens va fer en Pablo, té un 6,3. És un B.
i una mica més. Jo menjo molt bé allà. La Carme i la Lourdes no van menjar de notable, sinó que van menjar de bé. Què és el que va passar? Per mi un bé és correcte. És un lloc doncs, on no s'hi menja malament, però tampoc s'hi menja l'excel·lència. I més, si ho comparo doncs, amb el restaurant defensat, jo penso que són conceptes diferents. Els clàssics contemporanis estan bé, però potser podíem incidir més en la qualitat del producte. Jo puc entendre que hi ha diferents paladars, que hi ha diferents percepcions, però és una matèria prima excel·lentíssima. 6/3 el servei. A diferència de la Carme, de la Lourdes i una mica d'en Josep, tu no ens vas fer el servei, no. Ho vas deixar tot a l'Alejandra. Tu creus que el servei de l'Alejandra d'aquell dia mereix aquest 6/3? No, per descomptat que no. Jo no vaig acabar de veure un servei, en tema, molt, molt professionalitzat, perquè de vegades doncs, havien de repetir molt les coses. Me semblava que els hi va fallar molt el temple en aquell moment, no?, d'intentar ficar-nos a la butxaca. I després m'hagués agradat molt tenir-te a sala. Arriscar en aquest sentit és una opinió, una percepció. A mi m'hagués agradat veure't en aquest paper. No era el meu lloc. Però bueno, t'ho agraeixo, el comentari. Gasull, ara aixecaràs tu la campana. Però abans m'has de dir quina nota es mereix la gormanda. Doncs, a risc d'equivocar-me, entre un 8 i un 9. Mira, un 8. Un 8 just. Estàs contenta, doncs? Sí, estic contenta. És un punt més just que el Tregal d'Aves. Creus que la gormanda mereix un punt més que el Tregal d'Aves? Per mi, la gormanda i el Tregal d'Aves podrien estar perfectament a la mateixa nota. I per tu? Per mi no, òbviament. Crec que la Sandra i jo potser valorem la cuina des de perspectives diferents. Començarem per la nota més alta. M'encanta. És la feina que fa la Carlota, un 8/7. Sí. Fregant l'excel·lència. Sí, molt merescuda. Rascant. Estic molt contenta per aquesta nota. T'he de dir que aquesta nota és una nota mitjana de 2 9s i un 8. Qui creus que t'ha posat el 8? La Lourdes. Sóc arrogant? No. Home, Sandra. És bon producte. Però i potser algun plat hagués esperat alguna sorpresa més? Però és que ho trobava molt correcte, però no per un nou. Per ells sí que era excel·lent, són nous. Em va agradar tot. És que em vaig sortir enamorada... Bueno, ja estava una mica enamorada d'aquesta dona tan somrient i que m'ha anat amb molt rotllo. M'agraden molt les persones com ella i la seva cuina crec que representa molt bé el que ella, com ella és. Gràcies. La segona nota més alta que tens... el servei. M'encanta. Un 8/3. No estàs satisfet? Moltíssim. Tu, Josep, li vas posar un 8. Sí, i he de reconèixer que, com que conec la biografia de la Carme, vaig pensar, és un 8 pel Joan Gasull. No sé si és el que s'havia de valorar, però ho vaig pensar així. Pel Joan Gasull i tots els cambrers com ell, que va ser cambrer tants anys i amb tanta professionalitat. No hi ha un homenatge millor per la sala ni per la família que el que m'ha fet el Josep. Lourdes, ara seràs tu que aixecaràs la campana. I abans m'has de dir quina nota creus, segons el teu criteri, que es mereix el Catalina. El Catalina ha de ser un 8. Iix. Iix. 7/9. Bueno, és pràcticament un 8. Estàs només a una dècima de la gormanda, eh? M'estimo molt la Carlota. Vaig tenir una superexperiència en el seu restaurant, però jo vull que el meu restaurant guanyi. On vas primera, amb diferències, a l'espai. Tens un 9. Perquè algú t'ha posat un 10. Uau.
Que qui creus que t'ha posat el 10? La Sandra. No. No. La Carme. Insuperable. Potser no és la millor decoració, potser no tots els detalls estan perfectes, potser no és la decoració que tu posaries, però aquell espai és meravellós. Es ven com un oasi al costat de Barcelona i és un oasi al costat de Barcelona. El menjar. Tens la segona millor nota, un 8,3. Això és una nota mitjana de 2,8 i un 9. Qui creus que va gaudir més amb el menjar de l'Òscar? El Josep. Sí, crec que vaig tenir la millor combinació de totes. Jo vaig estar molt feliç allà. Josep també li agraden els restaurants així com una mica petits, que fan cuina catalana, i que hagi descobert aquest espai. Ostres, m'ha emocionat, m'ha agradat molt. Josep, tu seràs l'últim. Suposo. Però abans d'aixecar la campana, digue'm quina nota creus que es mereix, segons la teva opinió i el teu criteri, el Tremendo. Crec que estarem entre el 7 i el 8. Doncs sí, estem entre el 7 i el 8. Més cap al 8 que cap al 7, perquè és un 7,6. N'estàs satisfet? Crec que hagués estat content amb la nota que hagués sigut. Estic content pel Jordi. Era l'ocasió de treure algú com ell i de treure'l per mi a ell, amb qui m'uneix una relació d'afecte també i de veïnatge, el joc de cartes i un tipus de cuina que m'agrada molt que hagi estat aquí. La nota més alta que tens és a la cuina, un 8. Perquè és una cuina molt bonica. A les tres us pregunto, és la millor cuina que heu visitat? És una molt bona cuina perquè està molt ben pensada i molt ben integrada i reuneix unes característiques que fan que sigui així, però la gourmanda segurament també s'ho mereixeria. El menjar, un 7. Sí. Aquí tothom s'hi ha posat d'acord. Tothom t'ha posat un 7. Mira. Un 7. Un notable. Ras. Bé, vol dir que hi ha coses que poden ser millors, que poden millorar. És notable, o sigui, alegria. Home, m'haguessis dit un 4, un 5, un 6, però és que és notable. Com ha sigut el menjar del Tremendo? Jo, que hi havia menjat anteriorment, he trobat que avui hi ha hagut algun desencert en alguna salsa o fons, en alguna elaboració final, i això ha fet que, bé, doncs que la nota no fos més alta. Però és un 7, és un notable. És molt bona nota. Per tant. Vist això, doncs, en primera posició estàs tu. En segona posició vas tu, Lourdes. En tercera, Josep. I tu vas quarta. Però a tots vosaltres us he donat un sobre en el qual s'ha de fer mitjana. I tenim una altra cosa, que és el plat estrella. Gràcies per jugar amb mi i us espero fora. Gràcies. Gràcies. Tenir l'oportunitat de poder parlar de cuina, però jugant i divertint-me, i convertir la proposta de venir joc de cartes en una celebració de la gastronomia, és que, de veritat, la classificació m'importa bastant poc. Jo voldria que guanyés el joc de cartes al Tregaldabas, excloent d'entre els altres tres oponents, diria que potser la gourmanda. En qualsevol cas, si guanya el Catalina, serà un just guanyador. La classificació provisional, molt ajustada, està encapçalada per la gourmanda, amb un 8, seguida a només una dècima pel Catalina. El Tremendo, amb un 7,6, ocupa la tercera posició, a tres dècimes del segon lloc. El Tregaldava se situa a la cua de la classificació. Després de tastar tots els àpats, els periodistes i els restauradors estan a punt de saber el vencedor.
després de tastar la cuina del Catalina, la cuina del Tremendo, de la Gourmanda i del Tragaldabas. El guanyador és... La Gourmanda. La Gourmanda es converteix en el guanyador com a restaurant més recomanat de l'àrea de Barcelona. La Gourmanda és un restaurant de pel·lícula, on un matrimoni cuina plats deliciosos i et serveixen com si fos un concert acústic íntim. El Tragaldabas és un restaurant modern i segur. Hi trobem els grans clàssics contemporanis, sí, però molt ben executats. El Catalina és un oasi de gastronomia a Gavà. Si bé és cert que hi trobem cuina de producte, les elaboracions que hi fan són executades a la perfecció. El Tremendo és un tresor dins de Barcelona, sense el glamour dels altres participants d'avui, però amb tota l'essència. Torrons Vicenç. El torró Torró patrocina el plat estrella. El restaurant La Gourmanda s'endú el plat estrella del programa. Es tracta de la coca de garrinet, cuinat per la xef Carlota Clavé. Perquè és un plat pensat que representa la cuina catalana i actualitzat. Enhorabona, xef. Torrons Vicenç. El torró Torró patrocina el plat estrella. El vot d'en Marc no ha modificat l'ordre de la classificació provisional, encapçalada per la Gourmanda i seguit a només una dècima pel Catalina. Al mig punt del plat estrella l'ha merescut la Gourmanda, que l'ha consolidat encara més al capdavant de la classificació. Va, deixeu-me que us faci entrega en aquest marc incomparable de la terrassa del Caixa Fòrum. Del diploma del restaurant més recomanat de l'àrea de Barcelona del joc de cartes del 2022 i 5.000 eurets. Que bé, moltes gràcies. Això que li vaig posar un 3 en el servei. No és veritat. No, m'han puntuat molt bé. Escolta, ja saps què em faràs? Bueno, no, no. Tens de pensar, coses xules, coses maques, ja cuina, això és molt bé. Ué!